una mica sembla que l'objectiu el anem complint, estem contents de la manera que vam aquesta quarta edició, i em penso que, o sigui, tot el que s'havia proposat des del principi doncs és una cosa que dona vida a la Vall de Bianya. Jo crec que aquesta cursa, juntament amb altres curses que es fan a la comarca, són una bona manera de donar a conèixer doncs, tota la comarca. No? Moltes vegades a nivell dels corredors, quan fas una cursa, en realitat tens poc temps per mirar el paisatge, però jo crec que la Romànica Extrem, tal com ha dit en David, va començar per donar a conèixer el territori, i jo crec que s'aconsegueix. Potser no en el moment que fas la cursa, però sí que al ser una zona molt propera doncs, allà on vivim nosaltres, al final és el lloc on sempre entrenes, els camins per on passes, i poder passar doncs, per les ermites romàniques o per boscos, i molts d'ells doncs, que moltes vegades no hi hauries passat si no és el recorregut de la cursa, doncs li dona més valor. No? Jo sóc un corredor que m'agrada molt anar a fer curses aquí i allà, però sobretot crec que, com ha dit en David, que només hi ha un 18% de corredors de la comarca, no? Doncs com a corredor de la comarca de la Garrotxa sóc dels que penso que si hi ha una cursa a la Garrotxa, jo em quedo de la Garrotxa a fer la cursa, que no anar-me'n a Barcelona o que sigui a França o on te sigui, no? I que és important això, no? Doncs de valorar el que tenim aquí a casa, que a vegades no es valora prou i sembla que has d'anar a l'altra punta del món. I això, no? Que, bueno, afegir doncs, que el que m'agrada molt que es mira molt la família. Jo, en el meu cas, que tinc família, doncs jo vinc el dia abans a buscar el dorsal, hi ha el trico-trico, anem a fer el vol en trico-trico, els meus nens els agrada, bueno, miro jo d'engrescar la gent de la comarca, la meva família ha engrescat gent, i ja, doncs, això, no? I veus que va més, que ho complert, això crec que és una cosa que diu molt de la cursa. Arribem a la quarta edició de la Romànica Extrem, una prova que va començar amb una taula d'esmorzar amb una colla de vianyencs parlant de que havíem de fer alguna cosa per donar a conèixer les esglésies, i mira, 4 anys després estem aquí presentant la quarta edició, molt i molt contents de que una vegada més hem penjat el cartell de complet a 700 dorsals, cosa que no és gota fàcil en els temps que estem i la quantitat de curses que hi han. I sobretot anunciar-vos que aquest any tornem a canviar totalment el recorregut, continuem amb la mateixa idea de que va néixer la prova, que era donar a conèixer la Vall de Bianya a través dels camins i corriols que unien les diferents esglésies romàniques que hi ha repartides per la vall, i aquest any doncs, tocarem una nova zona de la vall que no havíem tocat fins ara, i a la part on repetim mitjanament doncs, hem buscat camins alternatius perquè no sembli que passem per allà mateix. Bàsicament, la cursa i l'estructura és la mateixa que els anys anteriors, i nosaltres sempre hem pensat que si una cosa funciona no cal canviar-la, l'única cosa que hem de fer és fer algunes modificacions o mirar d'aprendre dels errors que veiem que fem en les edicions anteriors. El dissabte tindran recollida de dorsals, tindran al vespre la segona pasta party, on a més aquest any ens coincideix que hi ha el partit del Barça-Madrid, doncs en el restaurant Calanàsia farem un sopar, podrem veure el partit, després a més tindrem la sort de tenir l'Emma Roca, que ens vindrà a fer una xerrada molt interessant sobre els seus projectes Summit pel tema del control de tots els corredors i tot el tema de les malalties, i després ja el diumenge doncs, a disfrutar plenament de la mitja marató, de la marató, de la mini romànica extrem i de totes les activitats que hi haurà a l'espai de la zona esportiva del camp de futbol, que tindrem activitats i tallers pels més petits, tindrem servei de fisioteràpia pels corredors quan arribin, una mica tractar bé els corredors, que suposo que en Jordi i en Pau podran explicar més bé com es prepara una d'aquestes curses o com es viu la romànica extrem, o ells com a corredors locals com la viuen, no? Però la veritat és que encara ara els hi comentava que dels 700 corredors, més de la meitat són corredors de província de Barcelona. I una dada que sempre ens agrada anunciar és que la marató, únicament de la Garrotxa, hi ha un 18%. Vol dir que és una cursa que va més enllà de la Vall de Bianya, més enllà de la Garrotxa, i suposo que a nivell del turisme esportiu o el turisme de qualitat que es fa aquí a la comarca de la Garrotxa, crec que és una ocasió especial i que la gent pugui venir aquí a la comarca,
s'impregni doncs, dels nostres camins, de la bellesa que tenim i que després durant l'any puguin repetir les seves experiències. És una manera que el que són restaurants i allotjaments en diran bé de la vall.